mexicana. A Miquel Esteve, que es el responsable de inmigración, el comisionado de inmigración del Ayuntamiento de Barcelona, los invitamos a subir a este escenario porque nos dirán unas palabras y después entregaremos el premio, los premios que quedan pendientes, los reconocimientos antes de los premios a los grupos. Miquel Esteve, te dono la palabra. Muchísimas gracias por ser aquí. En nombre del Ayuntamiento de Barcelona, un aplaudimiento y le damos la palabra a Miquel. Ciutadans de Barcelona. Jo no tinc la veu del Roger, però vaja, sóc quasi tan guapo com ell. Jo us volia agrair molt i molt la feina que esteu portant, totes les associacions, totes les federacions, totes les persones que esteu ajudant perquè aquesta ciutat que és Barcelona, que ja és una ciutat diversa i que serà una ciutat diversa per sempre més, sigui també una ciutat del tot cohesionada. Avui es traspua l'emoció i el sentiment dels vostres països d'origen, però també per les persones que han pujat aquí dalt i per tots vosaltres, també es nota, també hi ha l'emoció per haver-se arrelat en una societat, en una ciutat que us ha acollit amb els braços oberts, però que es nota que també esteu orgullosos, no només del vostre país d'origen, sinó també d'aquesta ciutat i d'aquest país, que també és el vostre. Molta sort, bon dia del migrant, ciutadans i ciutadanes de Barcelona, i molt bones festes. Moltes gràcies.